أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen a on to anem the avui? music. It'll be fun. Amb avió? Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shore. Què, en Joan? T'has relaxat? Se li han colat. No sé fora. Adéu. Pues aquest és el vídeo per parlar de Sumatra. Estàvem a Malàsia i llavors vam agafar un avió que creua l'estret de Malacca i vam arribar a Medan. D'una manera una mica improvisada vam voler anar a Indonèsia per veure els orangutans. Però el tema és que el tros de sortir de Medan és un follon de cotxes, Motocicletes, tuk-tuks, camionetes, 5 en una moto, furgos amb penya dalt. És quan veus quin és el sistema d'organització del trànsit a Indonèsia. De 2 carrils se'n fan 3, el 90% dels avançaments són sense visibilitat, de cap tipus. I tots els cotxes passen tots molt a prop els uns dels altres, però no hi ha mai cap percance. I així van fent. No sé quina és la mortandat en carretera a Indonèsia, però sembla que els hi funciona d'alguna manera. I vam arribar a Bukit Lawang a la nit i l'endemà vam al·lucinar bastant perquè el poble és xulíssim, o sigui, hi ha tot un riu i tot una muntanya verda en plan natura, que és allà on viuen els orangutans. A part que és un lloc molt maco perquè la natura és com super exuberant. És època de pluges i cada tarda diluviava. A partir de les 3, les 4, en plan super pluja torrencial. I després parava i l'endemà pel matí superbé. La vegetació mateix, o sigui, unes plantes, unes marqueses amb unes fulles que un dia plovia i li van tallar una fulla al bruc i li van donar com un paraigües, en plan, tapa't amb això. El poble en si és superturístic, o sigui, és un carrer principal, tot ple de restaurants, hostels. Però és molt xulo, està molt ben fet, és molt barat, a més, no tens aigua calenta i t'has de dutxar amb aigua freda, la pressió de l'aigua no és la millor, però la resta, d'aspecte tot, és bastant, no luxuriós, però sí que és un lloc molt bonic, ple de plantes i de flors. Però com molt bon rotllo, o sigui, la gent com molt amable, amb el nen superbé, només arribar tothom, Jungle Boy, no sé què. O sigui que hem estat super tranquils, però molt bé. El primer dia que vam arribar a Bukit Lawang vam baixar a esmorzar i ja vam tenir el primer contacte amb els monos, amb els macacos aquests de cua llarga, que són els que roben. Jo
quan els vaig veure venir vaig pensar, hòstia, vaig espantar-lo perquè teníem el nen al davant i estava menjant i vaig fer, a veure si piraven. Però què va, tio, els tios allà superpanxos van agafar els plàtans, van pirar, però que no els vaig intimidar el més mínim. De fet, un dia, al matí, teníem a l'habitació un paquet de galetes i tenia la porta oberta, era a les 7 del matí, i no sé com, estava llegint, el Joan mig dormint, el Bruc per allà, i el tio va entrar, i de l'habitació, a sobre l'armari, el va agafar i va pirar. Va ser com, en sèrio, tio? Molt heavy. No m'agraden gens aquests monos, no em molen gens. Els he agafat tirria. Però bueno, bé, tot molt bé. Allí vam estar molt guai. El tema, què havíem anat a fer a Bukit Lawang? Havíem anat a veure els orangutans. Com és veure els orangutans? Els orangutans és un trekking. El trekking jo crec que és el més dur que hem fet mai, perquè eren 6 o 7 hores per la jungla, però el ritme que marcaven els guies era superfort. El vam fer en fin de, i és quan tota la població local van allí en manada a veure si veuen orangutans i van amb el seu rotllo de tirar basura per allí, fer mogollon de soroll, perquè és, jo què sé, és la seva muntanya, ells sabran el que han de fer allí. I després estan els turistes com nosaltres que anem amb l'eco-trekking, Ethical Animal Trekking for Tourists, i clar, llavors tant el guia com l'ajudant, l'Ando i el Rio, eren molt enrotllats i llavors van dir, hosti, anem a portar-los per on no hi ha els turistes. Els guies tampoc, o sigui, en plan ritme, xucu, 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 i clar. Xucu, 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 xucu. El Bruc en braços perquè és que no donaven opció d'anar tranquil·lament, sinó que era no, anem cap aquí, anem cap allà, pugem, baixem, agafant-nos de lianes per baixar, vam baixar fins al riu, vam tornar a pujar, o sigui, molt, molt boig. Em vaig rebentar viu i mira, vinc a caminar. Havíem vist alguns monitos, els Thomas Leaf Monkey. Però vinc a patejar, para't a menjar fruita perquè si no et mors. I llavors vam seguir caminant i el trekking cada vegada es posava més complicat i cada vegada patia més per la integritat del Bruc. I per mi, jo estava fundit, no he estat tan fundit a la meva vida. I al final ens van dir, bueno, hi ha una opció que és veure a la mina. Que té un historial d'haver atacat a no sé quants guies i haver mossegat a no sé quantes persones, té 50 tacos. I té com molt temperament perquè es veu que de petita els hi van treure els orangutans petits, les seves filles, i bueno, doncs els humans no li cauen gaire bé. Però bueno, és el que hi ha. Si volíem veure animals d'aquest tipus era l'única alternativa perquè els guies que no són eco-ethical guides li porten menjar i llavors és un animal que està acostumat a baixar allí quan veu humans perquè sap que li tiren menjar. I ens vam acostar allí i de cop i volta el guia diu, veus allí a 150 metres? Allí hi ha un orangutan, és la mina. I jo li dic, no veig quasi res. I de cop i volta em diu, pira, ràpid. I dic, però ràpid, que està a 150 metres. Es veu que són molt ràpids els orangutans amb gana. I llavors ens vam amagar allí, de cop i volta va vindre la mina, tots cagats allí. Bueno, jo què sé, bastant impressionant, però no impressionant. Saps quan la gent et diu, vaig veure els orangutans, va ser molt maco. Aquí va ser com, hosti, vaig veure els orangutans. No sé si hagués preferit no veure els orangutans.
El tema és que al final el tio va dir go, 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 go. Vam sortir corrents allí amb el Bruc, ens vam escapar d'allí, vam continuar després amb el trekking, muntanya amunt, muntanya avall, i vam arribar allà al final, que és un campamento que han fet allí en plàstic, que és on menges abans de tornar. Està bo? I just com estàvem allà ja en plan, vale, bueno, almenys hem vist un orangutan i els dos de l'arbre, de sobte va venir una mama orangutan amb el seu bebè. Mira, Bruc, i ens vam estar veient i mirant, i jo estava amb el Bruc i ella estava allà amb el seu bebè i plovia i es va tapar amb una fulla i va ser com molt bonic de veure. Moment bonic, veient els orangutans, el Bruc es va fer amic dels guies, tot molt bé. I li van cantar el Bruc i el Bruc la va vibrar allà cantant i ballant, li van fer una corona de fulles. No sé, va ser molt maco, la veritat. Ha anat a buscar les rodes, Bruc? Per creuar el riu. Ensenya el riu. I llavors diuen, bueno va, ara és el moment de tornar. El que fan és que tornes al poble baixant pel riu i tenen uns flotadors que li diuen el tubing, que és que tu et puges allà i vas baixant tranquil·lament pel riu fins a l'hotel i és divertit perquè et refresques i tal i qual. I llavors, clar, feia uns dies que estava plovent molt, sobretot aquella nit havia plogut a saco, mentre estàvem fent el trekking també s'havia posat a ploure, llavors el riu baixava follat de color marrón, o sigui, baixava una riada. No sé què serà de nosaltres. Aventures! Llavors la Isa em va dir, estàs boig? Per aquí no baixem ni pel forro. Dic, el Bruc i jo tornem caminant, però clar, per tornar caminant has de creuar el riu també amb el tubing. Aleshores, em van convèncer per creuar el riu, deixar-me a l'altra banda i aleshores des d'allà tornar caminant, que era un passeig com de mitja hora. I llavors el guia va dir, diu, no passa res, no passa res. Diu, ja que hem de creuar, si voleu, anem amb el nen i la Isa i tots, però anem per la banda que no hi ha els ràpids. Llavors la Isa va accedir perquè realment ho van pintar molt bé i que no era perillós. Clar, 2 segons després estàvem ja muntats en el tubing, baixant cap a baix, en tsunamis de pedres i ràpids, muros d'aigua que venien per tot arreu i la Isa en plan, stop, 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 i en plan, és que no podem parar perquè... I jo els hi vaig dir en plan, pareu això, perquè en plan el meu petit, rotllo, perquè patia, que sortís volant, tot i que portava el xalec o el que vulguis, que no és una cosa per nen. Diu, podeu parar i baixar, però hem de fer uns altres ràpids que són inevitables. I era en plan, pavo, tio, si m'has dit que eren evitables. Torna't a ficar per allí, tsunami, agafa el Bruc per aquí, o sigui, perill de mort real. I llavors vam parar i vam tornar caminant. Ja hem arribat! A veure, quin carapàs. No va morir ningú i ho podem explicar amb una mica de cachondeo, però jo crec que és, des que soc pare, el moment que he passat més por per la vida del meu fill i per la meva. Però molt heavy, tio. Això també va ser una mica... Perquè clar, ells ho tenen molt clar de que no passarà res, però mai se sap, saps? Hola, carinyo. Què busques? Les rodes? Mira, allà n'hi ha 2 i allà també, una de color verd. I el tubing fatal. I llavors va arribar el moment de marxar i allí pots contractar el servei privat de transport o el bus col·lectiu. El bus col·lectiu no és un bus col·lectiu, és un monovolum que si aixeques els seients del maleter caben 7 persones perquè deixen un lloc per posar les maletes. Va molar perquè ens van agafar primer a la Isa i a mi i al Bruc i després van pujar 3 guiris més i quan els 3 guiris més van veure que el cotxe no era només per ells ja van flipar. Vale, cotxe complet, les motxilles darrere, apinyats però normal. Sí, tio, una mica. Apretats com a sardines. Sí. Però és que a mig camí ens van pujar 2 persones més.
i les motxilles literalment no cabien, o sigui, era molt heavy. Ui, ui, ui. I clar, com que el conductor o no parla anglès o fa veure que no parla anglès, llavors l'única cosa que queda és anar fotent gent allí i a veure què passa. Llavors el cotxet del Bruc va haver de viatjar a dalt del cotxe, lligat d'una manera molt amateur pel conductor i clar, al quilòmetre i mig va sortir volant el cotxet, va rebentar per allí. És igual, després de 8 feixugues hores vam arribar al llac Toba i havíem d'agafar el ferri des de Parapat, que està allí. El guapo d'aquest ferri és que al juny del 2018 es va enfonsar un ferri i van morir 200 persones que encara estan enfonsades a dins del llac. Però bueno, és igual, després tot molt tranquil, no sembla que t'hagis de morir en cap moment. I llavors vam arribar allí, al llac Toba, on bàsicament no hem fet res, ens hem rascat la panxa. I en l'hotel on estàvem, a la caseta, hi havia un nen que es deia Ernesto, que era un any més gran que el Bruc, i van estar jugant mogollon amb ell. I s'ho van passar molt bé allà. Un dia vam llogar una moto i vam tornar a fer el mateix que les Cameron Highlands. 8 hores de moto per no veure pràcticament res. Un lloc que molta gent diu que ho ha passat molt bé. Allà, el Titi, que sí que vam anar amb moto? Ai, vam punxar la roda! Molt bé, molt bé! Vam punxar la roda als pocs quilòmetres d'haver sortit. I clar, llavors de cop i volta és en plan, hem punxat una roda, què fem aquí? Mira, ensenya-li Titi a la mama. Cap a quina direcció anem? A quin s'ha d'arreglar la moto? Però clar, òbviament amb l'estat de les carreteres allí, amb la quantitat de motos que hi ha, qualsevol família té un taller de reparació de rodes i una dona ens va dir allí arreglen rodes. Llavors vam anar allí. I un senyor molt guai amb tota la seva família ens van arreglar la moto mentre es feien fotos amb el Bruc. Vam estar allí xerrant amb ells. Xerrant és una manera de parlar molt bé, d'una comunicació molt bàsica que vam tindre amb ells, però bueno, gent molt enrotllada. Bueno, molt bé, vam arreglar la roda, vam seguir tirant, vam arribar a veure unes vistes, les mejores vistas del lago Toba. Vull dir, cul destrossat per veure aquelles vistes. També és veritat que ja portem molt temps, amb el Joan ho parlàvem l'altre dia, i que sembla que no valoris el que veus, no? Com el lloc aquest que estem, que sembla mega guapo. Jo podria dir, aquest lloc guapísimo, estàs aquí en el Golfo de Siam, una experiència meravellosa. Bueno, un vent, els primers dies, o sigui, em volia morir, per mi era el pitjor lloc on he estat de tot el viatge. Ara, en canvi, estic més tranquil ja. Però bueno. És igual, el que vull dir és que al final ja vam pirar d'allí. Vam agafar un avió des de... On vam anar? Ah, sí. A Medan, de Medan vam anar a Kuala Lumpur i de Kuala Lumpur vam fer escala allí i vam anar a Siem Reap, Cambòdia, a veure Angkor Wat, Ta Prohm, Angkor Thom, tot una mica tot el complex de ciutats i temples i mogudes que tenen per allí. I després d'allí hem vingut cap al sud de les illes de Cambòdia i ara estem a Koh Rong Sam Loen. I res, la Isa ha trobat feina a Varna. Llavors tornarem l'1 de febrer, tornarem un mes abans perquè la Isa ha de començar a currar. També hi ha una cosa que te quiero decir. El món, o sigui, molt guapo, Llocs molt guapos, molt millor que anar a treballar. Això és veritat, viatjar pel món amb el teu fill és molt cansat, però és millor que anar a currar. Però al final t'acabes cansant. Estic aquí, així que la platja guapa, però és que la platja guapa
Realment, Ja quantes he vist, ja? O cascades guapes. Quant cervell tens per veure i valorar totes les cascades que veus, totes les muntanyes, tots els trekkings. O sigui, al final és com, estic ja de l'arròs frito, o sigui, del curry verde. O sigui, és que, hermano, quan menjar asiàtic pot menjar un westerner? Realment, vull menjar mongetes amb patates. El menjar de la mama, tio. Mama, sopeta, mongeta tendra amb patates, llenties. O sigui, carn i peix només a la planxa. Aquí no existeix, molt difícil. Una mica de ganes de tornar, sí. Realment amb un peu a casa i un peu aquí, No sé com de llarg es farà aquest final. Però ja està, nada más que decir. Adeu a tothom i fins aviat. Espera, explica com vas tancar el lavabo. Vale, La hi ha una cosa versió després. que va passar, que és que l'Aïssa es trobava malament i a més de trobar-se malament havia passat mala nit. I va passar una cosa, que és que em trobava fatal i li vaig dir al Joan, dic, hòstia, ves tu a esmorzar amb el Bruc i jo em quedo dormint al llit tranquil·lament, recupero una mica i ja després veiem. Vale. Vaig al lavabo i en aquestes que el Joan em va tancar, jo no em vaig adonar perquè el lavabo tenia una tanca per fora i no sé com, automàticament ell em va tancar i va empirar, bueno, adeu, i jo al lavabo, adeu. I amb això que me'n vaig amb el Bruc, vam anar a esmorzar com mega a poc, vam estar jugant, allí allargant el temps perquè l'Aïssa pogués dormir i estar tranqui, perquè es trobava fatal. Vaig a sortir i, hòstia, tancada. I tot el que portava sopiant tota la nit, en plan de ara dormiré una hora tranquil·la, sense el Bruc, en plan sola a casa. Em va entrar un agobi, rotllo, que vaig començar a vomitar perquè a part estava malalta, saps? I no tenia forces, portava un dia sense menjar. I hi va haver un moment que ja vaig dir, bueno, vaig a jugar un rato més, però vaig a buscar, no sé què vaig anar a buscar a l'habitació per seguir jugant amb el Bruc. I arribo a l'habitació i miro i dic, l'Aïssa, on està? I em diu l'Aïssa, diu, agafa el mòbil. I comença a gravar. Dic, què passa? Estic gravant. Què passa? Tia. Digue'm tu, què passa? Què, un escorpí? No, que m'has deixat tancada. Què dius? Què dius? No sé. Sort que l'Aïssa m'estima molt i m'ho va perdonar molt ràpid i va ser molt bonic. No sé, és el pes d'una relació tan forta i tan antiga com la nostra que, bueno, fa que ens puguem perdonar ràpid com cosa. Em sap molt de greu. Em sap molt greu. Em sap greu també perquè ara l'Aïssa té un comodín que no se sap quan el jugarà i en algun moment me l'hauré de menjar amb patates i no em podré ni queixar. O sigui que... Però bueno, són les regles del joc, és el que hi ha. Pues res, això.